És curiós, eh? Aquí demana només un. Aquí també. Només un, diu. I aquí en forat, el de més enllà. Sí. Vale, mira, això ha de quedar així. 1, 2... Vale, hem de buscar aquests. Jo crec que és aquest, eh? Sí, ho ha de ser. No, hem de canviar l'altre. Segur que t'enfonses molt. Això és això. Vale. Estàs segur que és aquesta, oi? I tots aquests forats d'aquí? Vine amb mi. Espera. Hem de fer-ho junts. Anem un per un. Aquest? No és el del cap allà? Sí. Joder, zorra, te voy a echar como un perro sarnoso. No és amb aquesta, eh? Vaya mierda, no? Només rodes. No tenia ràdio posada, no? I que sigui... Quan creus que seria un bon moment? No ho sé. No. Ja, espera. Ah, para! Et fots, fill de puta. Molt bé, ja ho tenim, eh? Això ja està. Nadie más que tú.